les gràcies als membres del Consell de la Infància. El Consell de la Infància han treballat per al dia d'avui. Gràcies per interioritzar els valors de la igualtat September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night. Hola a tots i a totes. Soc Lluís, conseller infantil del Col·legi Escolàpies de Gandia. Espero que estigueu tots i totes bé, i les vostres famílies. En recordeu-vos de seguir les recomanacions de les autoritats. No escau de casa, i així podrem guanyar-li la batalla al virus. Este virus no podrà amb nosaltres. Espero que estigueu tots bé. Adeu.
Soy Marianela, dietista nutricionista, y en este vídeo les daré 10 consejos de alimentación para que puedan continuar comiendo saludable en este confinamiento. Empezamos. Hola, soy Marianela, dietista nutricionista. Para tener un confinamiento más saludable a través de la alimentación, desde el Ayuntamiento de Gandía les proponemos a todos los niños la creación de un vídeo con una receta sana. En el meu cas volia demanar a la gent jove que feu ús de la mascareta, per favor, que prengueu consciència de la importància de fer servir la mascareta per tal de previndre nous contagis i de previndre nous rebrots d'esta pandèmia que tan mal ens ho ha fet passar. Quan més complim, més pront ens retrobarem a aquesta normalitat que tantes ganes tenim. Salut i endavant. Demà lectores i tots els ciutadans podeu seguir-los a través del canal YouTube de l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies per la vostra participació.